El jutge José Castro ha esclatat. Cansat de les crítiques del fiscal anticorrupció, ha arribat als jutjats de Palma amb un rictus molt seriós. A moments visiblement afectat, s'ha aturat davant dels mitjans de comunicació i ha retat públicament a Pedro Orrach a denunciar-lo per prevaricació si realment creu que tan malament ho està fent. Creo que si el Ministerio Fiscal cree lo que escribe, y habría que suponer que sí, lo que tiene que hacer es presentar, tenía que haberlo hecho ya, una querella contra mí por prevaricación. Y en eso estamos. Muchas gracias. Gracias. Bon dia. La imputació de la infanta Cristina ha derivat en un enfrontament obert entre fiscals i magistrats. Tot d'una ho veurem. Sirena, perquè ha dit molt més del que acabeu de sentir. Paraules ben gruixades avui del jutge Castro. I tres agents de la Guàrdia Civil han resultat ferits en un explosiu a la colònia de Sant Jordi. Havien d'anar a Cabrera amb una llanxa. Primer s'han aturat a repostar combustible al port i just en aquell moment s'ha produït la deflagració. Dos dels agents són traslladats a l'Hospital de Sant Espases. El més greu té cremades en el 55% del cos. Tot d'una i serem en directe. I la Guàrdia Civil cerca també els 5 joves que haurien participat en una violació múltiple en aquest carreró de Magaluf. La víctima és una turista sueca, té només 19 anys, mentre un dels joves la violava, els altres 4 la subjectaven perquè no pogués fugir. I aquest turista britànic que es va llançar des d'un 5è pis fins a la piscina de Sant Antoni de Portmany va ser expulsat de l'hotel, segons ens han confirmat avui els responsables de l'establiment. Però avui hem trobat també a internet aquest altre vídeo. Un altre turista fa balconing en el mateix hotel. El govern es mostra escèptic amb la política financera de Cristóbal Montoro. El ministre va anunciar ahir un avançament de 3.900 milions d'euros extraordinaris a les comunitats autònomes el 2015, però va descartar un canvi immediat del sistema de finançament autonòmic. L'executiu de les Illes diu que no es rendirà. Els despreniments fan impossible accedir a la Caleta del Toro des de l'estiu passat. Ara, 10 mesos després, les administracions s'han posat d'acord per instal·lar-hi una escala que podria estar operativa el mes que ve. El primer tram del Cos de Gràcia, una de les principals vies de Maó, s'ha convertit en un bulevard. Després de 9 mesos d'obres, han eixamplat les voreres, han suprimit 30 places d'aparcament i han instal·lat fanals, papereres i arbres. També han renovat canonades d'aigua potable i sanejament. I si us agrada el pop, avui teniu una cita a Porto Colom. I participa en 35 establiments on podran tastar plats tan saborosos com les albergínies farcides de pop, el frit o la paella de pop i tortellinis amb salsa marinera. Aquesta fira gastronòmica comença avui a hora baixa. I en els esports, bon dia. Rafael Nadal agafa confiança sobre l'herba de Wimbledon. El manacorí ja és a la tercera ronda després de superar el txec Lucas Rosol en 4 sets. El número 1 del món va completar el seu millor partit a Londres en molt de temps i ara s'enfrontarà al jugador de Kazakhstan, Mikhail Kukushkin, número 63 del món. En bàsquet, el mallorquí Àlex Abrines es proclama campió de la Lliga ACB amb el Barça, que va superar el Madrid de Rudi Fernández i Sergi Llull el quart partit de la final. I en futbol, el Mallorca, Miquel Àngel Nadal segueix fent feina a la planificació esportiva. Nosaltres vos avançarem les línies mestres de la campanya de socis per a la pròxima temporada. I el Mundial del Brasil, la Portugal de Cristiano Ronaldo s'acomiada del torneig, tot i la victòria contra Ghana. Bèlgica i Algèria completen els 8ens de final que comencen demà mateix.